Hola? Era una salutació que es movia entre la sorpresa per haver trobat algú conegut entre tota aquella gernació i alhora el dubte, la interrogació davant aquella troballa que no acabava d'ubicar-se amb correcció entre els arxius de la memòria. Ens coneixem, oi? Crec que sí, tot i que no recordo de què, però em resultes familiar. Tu a mi també. Tots dos estaven recolzats a la barana metàl·lica, a la part superior d'aquella mena d'atri i d'esquena a la resta de la gent. Des de la seva posició s'entretenien a observar el pis de sota, que es corresponia amb la planta baixa, on hi havia el bar, la botiga de flors, alguns bancs on seure i un petit caminoi que no convidava gaire a passejar de tan curt com era. Si haguessin més botigues, l'espai on es trobaven podria confondre's amb un centre comercial, amb els diversos nivells separant els diferents productes de les tendes i l'esmentada planta baixa com a zona d'entrada del carrer. Pot ser de l'escola. Va insistir primer. Pot ser? Jo vaig anar als frares de Sant Bertomeu. Va anunciar primer amb ganes de conversa. És d'allà que ens coneixem? No, de fet, vaig anar poc a l'escola. Llàstima. Per què? Perquè és una de les èpoques que recordo amb més estima. Va somriure primer. M'ho passava molt bé. Ja saps, les bertolades als professors, les aventures entre els amics, les primeres noies. Sí, en això tens raó. Al pis de sota, al pati que s'obria als seus peus des de la talaia en què es trobaven, el moviment havia augmentat. Era mitja tarda. La gent entrava i sortia del bar en un continu vaivé. De vegades es quedaven dins i esperaven torn per seure en alguna taula. Altres cops, en comprovar que estava tan ple, sortien i es dirigien cap al carrer per cercar altres locals. O bé, compraven alguna beguda o entrepà i s'ho prenien asseguts en els bancs que hi havia a la part central, com si d'un parc es tractés. Potser només és una etapa idolatrada. Primer va iniciar de nou la conversa. Perdó? Em refereixo a l'adolescència, l'edat escolar, tan carregada de somnis i il·lusions. No ho veus igual? Sí, suposo. Llàstima que després les coses esguerrin i res del que es planejat prengui forma. Aquest cop, segon, va observar primer amb atenció. Primer, era un home madur, però encara jove. Deuria tenir poc més de 40 anys, com ell. Gaudia d'una cabellera abundant i negra com el carbó, amb un to lluent produït per la brillantina que li mantenia el pentinat enrere. Vestia amb elegància i es notava que estava acostumat a aquell tipus de roba: pantaló i americana, camisa i corbata, sabates enllustrades. Al moment, però, sense mirar-se, segon es va imaginar ell mateix, texans nets, la millor camisa que tenia, una caçadora prou nova, el calçat de cada dia i les mans clivellades i calloses.